en el vostre suport, avui prenc possessió de lo que és la Mancomunitat dels Ports i espero no defraudar, intentaré fer-lo el millor possible. Crec que en una comarca en la que estem, en la que som pobles xicotets, estic convençut, i sempre ho he estat, que la unió fa la força i espero que sigui una mancomunitat participativa, que tots pugueu aportar la vostra visió sobre el que és la comarca, intentar treballar per atraure moltes coses, molts problemes que tenim damunt de la taula i que hi ha que tirar endavant. Crec que en els últims temps, que ha estat Òscar, també l'aprovar la majoria de coses per unanimitat és prou important. Tirar endavant projectes en comú és molt important i crec que la nostra força l'hem de fer visible a través d'aquesta unió davant de totes les institucions que en definitiva són les que ens aportaran els recursos. Com sabeu, la mateixa mancomunitat de per si no té uns recursos propis elevats, que pràcticament ens fa que puguem tirar endavant pocs serveis. Crec que hem d'ampliar també aquests serveis, veure de quines maneres és millor poder tirar endavant aquestes ampliacions i veure quins serveis podem també ampliar per a que la vida de la gent de la comarca dels Ports sigui més bona, millor i de més qualitat. Jo tampoc no vos vull dir absolutament res més que treballaré per a que així sigui i que me tindreu al costat per a qualsevol problema que a part pugueu tindre en qualsevol poble, en la mesura possible, com a president de la Mancomunitat que avui tindrà tots els municipis, tirar també endavant la vostra iniciativa de protesta davant qui sigui, si és justa i fidel, evidentment, en quant a millorar també el que pugui ser el vostre poble. Res més, moltes gràcies i esperem que la veritat que els nostres pobles puguen tirar també endavant amb molta força.